D'acord? Llavors, si ho veieu... Les biblioteques públiques de Catalunya compten amb diversos serveis que són útils a l'hora de realitzar cerques bibliogràfiques o bé per realitzar préstecs digitals, entre d'altres. Així, un dels serveis de què poden gaudir els usuaris són els catàlegs. En referència a les biblioteques públiques de Girona, Lleida i Tarragona, disposen del catàleg Argus, una pàgina web que conté tots els registres bibliogràfics dels documents de totes les biblioteques catalanes. Des de casa, nosaltres podem accedir molt fàcilment en aquest catàleg, podem saber què hi ha a totes les biblioteques, quins llibres, quins DVDs, quins CDs, quines revistes hi ha a totes les biblioteques, saber si estan disponibles, saber a quin lloc estan i després també delimitar, és molt fàcil delimitar per la nostra biblioteca. Posem Vandellòs i Hospitalet de l'Infant i si volem trobar un llibre de cuina asiàtica, doncs posem com a paraula clau cuina asiàtica, delimitem Vandellòs i Hospitalet de l'Infant i sabrem quins llibres sobre aquest tema hi ha a la nostra biblioteca i a la biblioteca de Vandellòs. A més, el catàleg Argus permet la creació d'un compte que registra tot l'historial de l'usuari a partir del moment en què s'ha creat. També dona la possibilitat de fer llistats o alertes de les noves adquisicions de la biblioteca. A partir de la creació del compte personal a Argus, els usuaris poden gaudir de l'eBiblio, el servei de préstec de continguts digitals de les biblioteques públiques catalanes. Es tracta també d'una plataforma web que permet la descàrrega de llibres, revistes o còmics. Conté uns 2.400 documents. Per descarregar els documents digitals és gratuïta. Llavors tenim 20 dies de préstec, que es poden renovar 3 dies abans que venci el plaç. Després, si aquest document digital està prestat, es pot reservar. Cada préstec és personal, o sigui, tu entres amb el teu compte, amb la teva número de carnet i contrasenya, i només tu tens els teus llibres, que te'n pots baixar cada vegada, 4 documents, i se'n poden reservar 2. Per descarregar-nos els llibres ho podem fer de diverses maneres. Al teu ordinador, a través d'un programa Adobe Digital Editions, que el pots llegir pel navegador o també te'l pots descarregar amb un e-book. Després també pots baixar-te aplicacions, apps que es diuen eBiblio i ho pots veure a través del mòbil o a través d'una tablet. Tant és Android com Mac. Amb l'objectiu de promocionar aquests serveis, des de la Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant s'han organitzat diversos tallers durant aquesta setmana.